La presentació d'aquesta proposta pressupostària també vol ser un missatge d'estabilitat, de normalitat institucional, demostrar que malgrat no, els temps que estem vivint, que com deia són temps de molta incertesa, aquesta ciutat i aquest ajuntament continuen treballant, continuen funcionant i per tant, ja dic, en aquests moments on hi ha tants debats oberts, la presentació d'aquest pressupost també vol ser un missatge a la ciutadania, vol ser un missatge als sectors culturals de la ciutat, vol ser un missatge als diferents actors econòmics i socials que tenim a la ciutat. El que presentem avui és una proposta de pressupost, una proposta de gestió dels diners de la ciutat que sigui rigorosa, que sigui solvent, que és el que ja hem fet en anys anteriors, que posi un èmfasi clar en la qüestió social i, en tercer lloc, que serveixi per estimular l'activitat econòmica dins de la ciutat de Barcelona, per aprofitar tot el talent econòmic que té aquesta ciutat, el dinamisme econòmic que aquesta ciutat ha tingut i que estic convençut que continuarà tenint més enllà de la conjuntura en la que ens trobem avui aquí.